Estàs cansat de rebre trucades comercials des de números desconeguts? Doncs atenció, perquè això s'ha acabat. És que el que no es pot fer és fer trucades comercials des de telèfons mòbils. El que diu aquesta ordre ministerial és reforçar ordres que abans ja hi eren. Sabem que no ens poden fer trucades sense el nostre consentiment. Hem de tenir molt en compte és que aquestes trucades no ens les faran des d'un telèfon mòbil, les faran des d'un telèfon fixe. Quina és la crítica que nosaltres fem? Que des del moment en què es va considerar que no es podien fer trucades comercials a ningú que no ho desitgés, per tant ja podia ser sancionable. Quina és l'altra posició que considerem des de l'associació que no s'està fent bé amb aquesta norma? Tant el telèfon 800 com el 900 servirà per al servei d'atenció al client com per les trucades comercials. Tornem a posar el consumidor en una situació d'indefensió, perquè per una banda rebrà totes les comunicacions de trucades comercials i després, si ell està gestionant una reclamació, també rebrà qualsevol consulta, qualsevol gestió que estigui fent de la seva reclamació per aquest mateix telèfon. Això és una altra cosa que des de l'associació vam plantejar quan va sortir aquesta norma en les al·legacions.